del Príncipe, us volem donar les gràcies a tots per haver vingut aquesta nit i per haver fet possible aquest procés. Avui celebrem l'aniversari de la primavera valenciana i recordem els fets que ens demostraren les veritables intencions del govern, perquè aquella vegada van ser més explícits, ja que van fer servir les ciutats, però després primera represàlia judicial, amb denúncies i amb sancions. I ara la legal, amb taxes judicials i amb la nova llei d'ensenyament que estan preparant. Per això, aquest concert no és només una commemoració del que vam fer, sinó un recordatori del que encara ens queda per fer. Tots coneixem la situació que ens trobem, la vivim i la patim a diari. Estem governats per lladres, corruptes i incompetents. Lliurar-nos dels nostres drets més bàsics, d'anar cap a drets lloc de progressar i de donar una vida digna només als pedres. Hem eixit al carrer, hem protestat i hem sigut ignorats i reprimits per aquells que consideren que el nostre futur no és més que un altre recurs del que disposar. I per molt que continuem dissuadint-nos de reclamar el que és nostre, no cedirem. Sí, siempre técnico. Pues molaría el DCN. Si ignorem el que fan els nostres drets i el nostre futur, serem una generació perduda, així com els que vinguin de endavant. Està en les nostres mans defensar el que és nostre, defensar el nostre futur i la nostra dignitat.